Hola, què tal? Benvinguts a una nova edició a Parlem d'Esport. Estem a dimecres 25 de novembre i avui escoltarem cançons pop com la que sona ens aporta el grup Nightham, s'anomena Storm, Tormenta, com també escoltarem informació esportiva. Ens parlarem de la prèvia del partit d'aquest proper dijous, és a dir, demà, entre el Villarreal i el Rapid de Viena, un partit que es jugarà en el Madrigal a les 9 i 5 de la nit, partit corresponent a la fase de grups de l'Europa League. També parlarem de les declaracions prèvies a aquest partit, com per exemple escoltarem a Marcelino Bastidural, així com també parlarem de les peces multiesportives plus número 12 del Masora, que seran a punt en dues setmanes. En el Club Esportiu Barceló, avui sí la protagonista, doncs Casalia, perquè acollirà aquest proper diumenge la presentació dels diversos equips de la cantera del conjunt albinegre. També parlarem de l'amic del bàsquet, així com també del València Club de Futbol, del Llevant Unió Esportiva, com també del Benicarló Futbol Base. Tot això i més, al llarg dels propers minuts, així, en Parlem d'Esport. Comencem! But it's a cruel way to die, it's a cruel way to see that I have been blind about you and me. It's a free show to watch, you can stop and stare, see myself laying down, how I can't even bear this storm, this storm. Es hat mir das Herz zerrissen, fühlte mich echt beschissen, hab auf den Rest geschissen, wusste man jetzt zu ver... I amb la cançó que sonava, com diem, s'anomena Sorn, la mà de Nightham, obrim una nova edició de Parlem d'Esport, és en l'actualitat diària, en aquest de dimecres, dia 25 de novembre, en el que és el programa número 90. Obrim parlant del Villarreal de Futbol, ja saben que demà, a les 9 i 5, en el Madrigal, partit d'Europa League, enfrontarà al Villarreal amb el Rapid de Rapid de Viena. Doncs bé, el Rapid de Viena arriba al líder del grup, del grup E, on també és el Villarreal, i mentre que el Sumer i Roguet arriba en la segona posició. Dir-vos també que si demà el Villarreal aconsegueix guanyar en Rapid de Viena, es col·locaria líder del grup E de la fase de grups de l'Europa League. Doncs bé, avui han entrenat els dos conjunts, el Rapid de Viena ha arribat sota les 12 la vesprada, a Villarreal i ha entrenat aquesta vesprada sota les 8. També comentar-vos que Marcelino García, el tècnic del Villarreal, ha parlat avui en sala de premsa, en les declaracions previs del partit de demà, i ha marcat el camí a seguir de cara al partit davant el SK Ràpid de Viena. El tècnic del Villarreal, Marcelino García, ha assegurat aquesta tarda que el seu equip haurà de ser concentrat durant els 90 minuts si vol guanyar el SK Ràpid de Viena demà en el Madrigal. Tal com assenyala Marcelino, hem de guanyar per assegurar-nos el passe, però volem ser primers de manera que la victòria és molt important per a seguir vius en la competició. A més, venim de no guanyar a casa i ens agradaria tornar a fer-lo. Segons Marcelino, el conjunt austríac no és líder del grup de la UEFA Europa League i de la Lliga del seu país per casualitat. Tal com assenyala, és clar que no serà un partit fàcil. En Rapid de Viena és un equip que s'ha competit molt bé i més a Europa. Allà, a molt poc, van ser capaços de guanyar-nos. Ells també ens exigiran, però nosaltres tenim l'ambició i les ganes de guanyar. Per al tècnic del Villarreal, el seu equip ha de ser protagonista des del primer minut del partit del Madrigal. Tal com assenyala, espera un partit en el que siguem protagonistes. Hem d'atacar bé i impedir el contraatac del rival, que és una de les seves millors armes. Hem de tindre més intensitat i mantindre-la fins al final del partit. Les jugades a pilota parada, de la nada, crec que van ser més de mèrit nostre que en cert d'ells. Vam tindre moltes errades i això hem de millorar-lo. Sabem que hem d'estar centrats en aquesta parcel·la com ho hem d'estar en gairebé totes les altres.
También hablaba un exjugador del Villarreal como ese Jaume Costa. Señalaba el següent: sabem el que el juguem i en direm a perdones. Jaume Costa declarà del seu compromís tot el grup era tirar endavant la classificació i el partit contra el conjunt d'Austià. Tal com assenyala Jaume Costa, per ser un bon ambient al vestidor i el grup de moltes ganes de jugar un partit d'aquestes característiques, és una gran oportunitat per a donar un gran pas a Europa i tots som conscients del que es juga l'equip en aquest partit. Per això, crec que és ara quan hem d'anar més junts i quan més units hem d'estar. Sabem el que ens juguem i ja direm a perdonar. Dir-vos que per al partit de demà, un partit per ser declarat d'alt risc, doncs bé, el Ràpid de Viena comptarà amb 1.800 aficionats que es desplaçaran des d'Àustria, des de Viena, fins a Villarreal, fins a Espanya, per a aquest partit. Ja sabem que demà es jugarà a les 9:05, aquest partit de fase de grups de l'Europa League, i nosaltres demà també estem parlant d'esport, és ampliarem més aquesta prèvia. Contarem dades al voltant del rival que tindrà el Villarreal, com és el Ràpid de Viena, que com dic, arriba en la primera posició del grup B de la fase de grups de l'Europa League. I també parlant del Villarreal, hem de comentar-vos que Camaiu vesteix al Villarreal Club de Futbol en aquesta temporada. El Villarreal confia en aquesta marca, de nou en Jambio, la prestigiosa marca italiana ha estat l'encarregada de confeccionar els vestits oficials per a aquesta temporada, vestint a tots els integrants del primer equip i conseguint el seu marí, que podran lluir-los en multitud d'actes oficials, així com en els partits d'Espanya i a Europa. El conjunt informal consta de texa, camisa, suéter i calçadora, mentre que la vestimenta més formal està integrada per un elegant vestit i corbata de color gris, camisa blanca i abric blau marí, seguint la tendència de moda a Itàlia, un disseny modern i funcional per a vestir el Villarreal. Quan les sabates, que calçaran els futbolistes grocs, cal destacar que estan fabricades per la marca Aleacantina T2IN, tant el model formal com el botí més informal. La marca Jamajijo, situada a Nàpols, a Itàlia, pretén enquadrar les seves col·leccions al gran renou casuat per els anys 80, purificat en els seus sons i mostrant elegància urbana. La marca italiana reprèn la gran tradició de la sastreria, tant que els detalls i els acabats representen el valor afegit d'aquesta etiqueta. En sobte, la Itàlia és un referent de la moda juvenil. També comentar-vos al voltant d'aquesta marca que Camaiu es comercialitza a Castelló a la botiga Pips Chains, que té dues entrades principals, una al carrer Mig número 60 i l'altra a la plaça Pescateria número 8. S'hi pot trobar des de la moda esport juvenil, amb tot un assessorament de peces amb gran estilisme, fins a arribar als vestits de vestir informal, i el juvenil amb fil italià de moda actual. De la mateixa manera, també el calçat de Dorsin es pot trobar a aquesta empresa, a aquesta tenda de roba, Viv Jeans Castelló. Com es diem, Camaiu, una empresa de moda italiana, vestirà també aquesta temporada al primer conjunt del Villarreal Club de Futbol. I per a tancar amb l'actualitat pel que respecta al Villarreal, dir-vos que el Villarreal fitxa a Guillermo Padula. Parlem una mica més al voltant d'aquest jugador. El Villarreal s'assegura el servei del defensa uruguaià de 18 anys, Guillermo Padula, jugador del Plaza Colonia de la primera divisió del seu país. A més, diremos que hi ha una opció de compra preferencial en el fitxatge del seu company d'equip, Nicolás Lible, davanter de 21 anys. El defensa partirà a Espanya després de que finalitzi el torneig Obertura el proper 6 de desembre. Per la seva banda, Nicolás Lible estarà a prova prendre el seu marit durant 10 dies i després tornarà al seu país per jugar el clausura amb el Plaza Colonia. Segons ha assenyalat el gerent esportiu de l'equip en el qual actualment juga aquest jugador, el nou fitxatge, Guillermo Padula, com diem, jugador del Plaza Colonia. I parlem ja de l'actualitat pel que és referent al Club Esportiu Castelló. Ja saben que aquest proper dissabte hi ha partit, demà es parlarem de la prèvia d'aquest partit de primer conjunt del Vinegre, però avui parlem de parlar de la cantera. Casalia acollirà aquest proper diumenge la presentació de 350 jugadors de la cantera del Castelló. Aquest proper diumenge, 29 de novembre,
Al estar de casualidad, tendré yo la presentación del plantel del Castelló, patrocinada por Horchata y las Nichats El Maestrat, que es sota la dirección de Naum Mingol y Chimo Benenés, han un gran salto cualitativo y cuantitativo respecte fa dues temporades. Desde el seu mig del matí, desfilaran per la xespa del Coliseu Albinegre un total de 352 jugadors de les categories inferiors entre 4 i 18 anys d'edat, acompanyats d'una cinquantena d'entrenadors i delegats. Serà sense cap dubte la gran festa de la cantera del Castelló, que comptarà més amb la presència de diversos jugadors del primer equip i la presència de familiars i amics dels jugadors, amb el record de les fotos d'equip amb el fons de les grades de Castalia. El Castelló ha crescut en equips i jugadors, i a més, els seus equips han guanyat en competitivitat, com és el cas del juvenil A, que enguany milita a Divisió d'Honor. Un total de 352 jugadors, és a dir, una xifra important a tindre en compte en respecte a l'exercici anterior, que van ser 210. Dir-ho si de moment, en la present temporada, el nivell esportiu de la cantera del Castelló és òptim, tenint en compte que l'amateur de regional preferent es troba al mig de la classificació després de les dues victòries consecutives i el juvenil A, de Divisió d'Honor, ocupa la zona intermèdia de la taula plantant cara en els partits de bandes favorits. Per la seva banda, el juvenil B està en llocs d'ascens en la nova preferent autonòmica i el C, conjunt de nova creació, és líder del seu grup a tercera regional. El futbol 8, també bona imatge dels equips del Castelló, destacant que de moment el lideratge de l'equip B a Leví. La resta de conjunts de la pedrera del Castelló del futbol 8 es composen fins al centre de quatre jugadors que marbaraten d'il·lusió i molta energia a l'hora de defensar els colors de l'equip en la seva ciutat. La finalitat del Castelló és una aposta ferma per les categories inferiors del club, com diversos jugadors precedents de les mateixes categories han debutat ja aquesta temporada amb el primer equip. A nivell esportiu, la formació, l'assumpció de valors propis del club, com el sentiment cap a uns colors, l'esportivitat i el companyerisme són les finalitats del Castelló. Com diem, la pedrera, la cantera del Castelló serà presentada en Castalia aquest proper diumenge a partir de les 10:30 del matí. I continuem contant-vos més coses, parlem de futbol base, perquè aquesta va ser una bona jornada per als equips alevins del futbol 8 de Benicarló. Bona jornada per als equips del Benicarló futbol base, amb dues victòries i un empat per el respecte al seu aleví, a l'aleví A. I també cal parlar del 3Ms, perquè també tenim avui poliesportiu. El centre d'atenció especialitzada per a persones dependents Gran Via de Castelló ha visitat aquest matí a la Mister Bàsquet. Aquest matí els jugadors de la Mister Bàsquet han rebut una visita molt especial, ja que membres del Centre de Rehabilitació e Inserció Laboral per a Malalts Mentals i del Centre Específic per a Malalts Mentals Crònics han deixat veient les evolucions dels nois de Tony Ten des de les grades de l'entrenament matutí d'avui. En acabar han pogut baixar la pista i fer-se fotos amb tots els jugadors i competir de prop moments amb els seus ídols del bàsquet. Cada partit, el centre Gran Via envia membres a fer tasca de voluntariat, de manera que realitza així una tasca d'integració important amb persones dependents, i és que la Mister Bàsquet no només està brillada a la part esportiva i en la sessió diària, sinó que a més sempre ens delecta amb centellegis socials que realcen la part més humana de cada un dels membres que formen part del club Amics del Bàsquet Castelló. Parlem del llevant esportiva, avui he parlat del tècnic, avui he parlat de Rubí. Diu que li sorprèn que s'hagi assimilat tot tan ràpid. Així ho destaca Rubí en declaracions que ha fet aquest matí. Diu que li sorprèn que s'hagi assimilat tan ràpid, nosaltres sabíem que sabem capacitats i ho estan demostrant. Així ho diu el tècnic, que també diu el següent. En poc temps hi ha hagut moltes hores de treball. Són molt exigents amb els jugadors i avui hem fet un vídeo de coses que ens poden millorar de Gijón. El preparador ressalta la resposta del grup davant una filosofia de joc nou. Ninguna encartina d'esforços per arribar als objectius marcats. Tal com assenyala Rubí, em sorprèn la mentalitat d'aquests futbolistes per a sentir bons i generosos en l'esforç.
El equipo intenta jugar y sortir el contraatac, así com tindre tots els aspectes treballats. El llevant encara en el joc davant del Real Betis, reforçat després de la victòria conquerida al feu del Molino. Per últim també parla Rubí, el tècnic del llevant, sobre el pròxim rival, sobre el Betis. Diu que és un dels 4 o 5 millors equips fora de casa. Ha guanyat 3 partits de 6 i només n'han perdut un. És un equip molt perillós junt del seu estadi. Compta amb jugadors com Joaquín o Rubén que tenen molt de nivell. Et poden atacar en un contraatac de forma ràpida o elaborant i jugant perquè tenen jugadors de molt bon nivell tècnic. I també cal parlar del València Club de Futbol. Doncs bé, dir-vos que la penya valencianista d'Almenara celebra la seva edició número 25 del seu aniversari. Aquest any es compleix l'edició número 25 de l'aniversari de la penya valencianista d'Almenara, localitat de la qual procedeix el porter de València Club de Futbol, Jaume Domènech. Els penyistes confien en augmentar el nombre de socis, coincidint amb el gran moment del porter blanc. I a la dècada dels 70, l'Almenara va comptar amb un jugador del poble, jugador de València, es tracta de Forment. Com diem, un total de 25 anys són els que ja té la penya valencianista d'Almenara. I parlant de València, també comentar-vos que el València ha convocat la Junta General Ordinària de Futbolistes. De futbolistes i d'accionistes, més bé per a accionistes. Doncs bé, el Consell d'Administració de València ha acordat de convocar la Junta General Ordinària d'Accionistes que celebrarà la ciutat de València a la Fira de València, centre de nivells, situada a l'Avinguda de Fires, número 1, el dia 11 de desembre, a l'Esaïng de la Vesprada, en primera convocatòria, i el 12 de desembre, a la mateixa hora, en segona convocatòria, per tal de deliberar i decidir sobre els assumptes compresos, com per exemple, examen i aprovació, les comptes anuals, acceptació de dimissió dels consellers, augment de la xifra del capital social, augment de la xifra del capital social, com també la modificació de l'article número 12 dels estatuts socials de la societat. Recordem, serà el dia 11 de desembre, la primera convocatòria a les 5 de la vesprada, i un dia després, el 12 de desembre, la segona convocatòria també a les 5 de la vesprada. I parlem dels resultats perquè respecta els partits de Champions League disputats en el dia d'ahir. Ja saben que ahir dimarts es van disputar molts partits de Champions League. Els resultats van ser els següents. Mate Borisov 1, Bayer Leverkusen 1, Zenit 2, València 0, Barcelona 6, Roma 1, Arsenal 3, Dinamo de Zagreb 0, Bayern 4, Olympiacos 0, Oporto 0, Dinamo de Kiev 2, Maccabi Tel Aviv 0, Chelsea 4 i Lyon 1, Gen 2. Aquests són els resultats pel que respecta als partits disputats ahir per el referent a la Champions League. Avui no hi ha partits per el que respecta a la Champions League, tampoc a l'Europa League. Demà ja hi haurà de nou partits de fase grups de l'Europa League, en la que serà la penúltima jornada, com diem, d'aquesta fase de grups. Anem tancant ja el... Parlem d'esport d'aquest dimecres 25 de novembre i ho fem, com sempre, música, ho fem escoltant pop i ho fem escoltant la cançó que ens ve a continuació. Una cançó que ens porta el grup Millionari Blondin i s'anomena Se ne va. Questa notte io so che sei tu, il tuo respiro col caldo arriva fino a quassù. Ogni volta mi perdo nella mia gelosia, ma è soltanto il momento per andare via. La notte brivido, lo sai, io so che lo vuoi, la mia notte d'estate siamo solo noi. La notte brivido, lo sai, tu sì che lo vuoi, sarà che odio l'estate se mi lasci per lei. I no ens oblidem tampoc de la nostra secció dedicada a les portades dels periòdics esportius, el que porta la premsa esportiva en portada en aquest dimecres. Doncs bé, comencem parlant del que porta el diari Marca. Mou, toma nota.
y sale la portada Wii de El Diari Marca. També Andrés, periodista també d'àmbit esportiu. Dir-vos que el tècnic del Real Madrid continuarà, així ho assenyala també El Diari Marca. El diari AS, Florentino, segundo frente. Florentino, doncs, encara té coses per a aclarar. Mundo Deportivo, ciclo sin fin del Fútbol Club Barcelona, partidazo, el que va a fer ahir va a guanyar un así, si se va a ser el resultat final. El diario Sport també ens fa ressò de la notícia Isa, la del Barcelona, que guanyava el seu partit per un clar resultat. I tanquem parlant del diari Levante, que avui parla també en portada d'un tema esportiu. Los problemas crecen per el que respecta al València Club de Futbol. Amb la cançó que s'ha sonat, una cançó anomenada Se ne va, de la mà de Milionari Blondie, se n'anem per avui. En recordem que més informació la tenim disponible en la web del diari www.actualitadiaria.com, com també en les nostres xarxes socials, en Facebook, Actualitat Diària, en Twitter, @en_vespra. Nosaltres tornarem demà amb més informació esportiva, com també amb més música. Esperem, adeu.